Ay, ay, hola, ¿qué tal? Vos envié este mensaje para que se vacuneu, perquè jo me tenia que haver vacunat i no m'ha vacunat, i me veo en estas. Ya existe el meu amic el oso y yo, digo algo oso. Hola, que també té la grip, pobre. I han dit, anem a dir-ho, perquè això n'hi ha que contar-ho. És que estigueu en els grups de risc, les dones embarassades, la gent major de més de 65 anys, els que tenim enfermetats cròniques com la hipertensió, i el personal sanitari és molt important que se vacuneu. I que no vos passe com a mi, que ha agafat una grip de por, que no se me'n va. I estic així, en els bocaors, la pastilleta pels bocs, pel dolor, per la calentura. Estic per agitar-me. I jo així fent missatges. Per què? Perquè vos vull. Vas per ahí i te diuen, ai, Pepiu, besamos. I com vaig a dir jo que no a algú que me diu que li demane que me bese? Que li bese? Que me bese? Ai, és la calentura, ja no sé el que dic. Vos vull. Si me vull que ha sigut un plaer. Bona nit. Vacuneu-se. No sigueu tan cafres com jo i vacuneu-se. Feu el favor, eh? Generalitat Valenciana. Tots a una veu.